úsala sin moderación. La 2 te sienta bien. Tot el que veureu a partir d'ara és una broma. Jo us he avisat. Després no us queixeu. Bona tarda, Catalunya. Avui entra el públic del primer programa inesperat i a tres cambrers, un taxista amb samarreta imperi, sis estudiants, quatre fans de la Marvel, un metge de família, una coaching que acaba de tallar amb el nòvio, un inspector d'Hisenda que toca l'ukelele, un divorciat que s'ha posat els calçotets de cap per avall i una noia que es diu Clarimunda i ho porta bé. Tots venen disposats a riure molt i, com sempre, totalment gratis! Rebem amb un entusiasme totalment espontani a Sergi Mas! Gràcies. No. Escolta, Gràcies, però no és les mil i una, això. Gràcies, estimats, estimades, estimitis, ja no sé què dir. Gràcies. Us imagineu que esteu una hora sencera aplaudint? Que al principi fa molta gràcia, perquè, bueno, el primer programa, la gent aplaudeix, oh, quina eufòria, tot el que dura el programa aplaudint. Jo veig el titular a l'endemà que diu, històric a la televisió, un presentador es passa 50 minuts rebent aplaudiments. No s'ha fet mai, eh? No s'ha fet mai, això, eh? Una cosa, com que no s'ha fet mai, fem-ho ara, fem-ho ara. Un programa de 50 minuts. Fem la prova. Comenceu a aplaudir, sisplau. Les 8 i 15 minuts, un quart de nou. Dos quarts de nou. Tres quarts de nou i el programa s'està acabant. Les 9 de la nit, copyright. Adéu. Acabat. Clar, els amics em dirien, Sergi, però el teu programa és una hora sencera d'aplaudiments. Cada setmana serà així? I jo, sí. Sergi, aquest és l'estrès de la tele? I jo, sí. Sergi, ¿tienes unos huevos, eh? Tanta preparació? Jo diré, sí. Dos. Un a l'Orient i l'altre a l'Occident. Jo veig el titular a l'endemà, eh? Pi, un programa d'aplaudiments. Bé, de fet ja existia, es deia Aplauso. Sí. No, estic aplaudint jo, gràcies per fer-ho. De fet, jo sóc capaç de fer dues coses a la vegada. Dues, eh? Aplaudir i caminar. Que no tothom, ni homes ni dones, saben fer-ho, eh? Aplaudir i caminar. Això només ho fa, que jo recordi, un entrenador de futbol quan va pel túnel de vestidors, que va dient, venga, chavales, vamos, venga, juntitos, solidario, serio. Camina i aplaudeix. Eh? O quan estàs a punt de creuar un semàfor, però està de color vermell, que estàs dient, venga, va, i t'estàs pixant. Bueno, això em passa a mi. I se'n diu pròstata. La tenim tots. Vostè també, senyor. La senyora no, però la tenim tots. Bé, família, benvinguts a Pi, les inicials de Presuntos Implicados, inflada, penetració, bueno, no sé, no sé, no diré, Pocahontas Indian Wells, en resum, un programa d'humor. Humor.
Mireu, de què va aquest programa que avui ens presentem a Televisió Espanyola, a Sant Cugat? Va de moltes coses. Jo ja tinc una edat, ja en tinc 53. Bueno, sí. Estava preparat aquest, però hi ha hagut una persona que ha començat a vomitar. 53 anys, tio. Però on vas amb aquesta edat? I ja no tinc el d'això per farolillos. Com és això, el... Què ha dit Chichi? Que lleig que queda. El Chichi! Bueno, ja no tinc el cos per farolillos. Tinc un bypass que més o menys va funcionant. I en aquest programa poden passar moltes coses. Teniu al cap el que és el teatre impro, que passen moltes coses. Oh, què pot passar? Doncs sí, aquí passaran moltes coses, algunes de les quals jo les sabré i altres no les sabré. Jo us puc assegurar que o sigui, hi ha 4 persones, 3 dones i un home, que això parla bé del programa, de l'esperit del programa, 3 dones, Anna, Judit i Gina, i un home, que és una mica, es veu que és l'enxufat, que és una mica, té problemes de visió. Es diu Toni. Ells jo sé que entraran, però hi haurà moments que no sé quan entraran. Hi haurà moments que no sé què faran. Moments que sí, però moments que no. L'única cosa que jo he demanat és que no m'entrin serps ni escarabats, perquè em fan fàstic i puc vomitar. I si vomito, sóc molt desagradable. I més si hi ha unes càmeres pel davant. Bromes les que vulgueu, però en surts amb bitxos, no. Bé, comencem el pi. Avui és un dia d'estrena, dia de nervis, però tot passarà d'aquí un moment quan doni pas al nostre convidat, al nostre primer convidat, avui que és un gran home, un gran mag, un gran il·lusionista, que ens apadrinarà el programa. Ell ve a apadrinar el Sergi. Ell ve a apadrinar-me i a aquest programa, aquest gran equip del programa, i omplirà aquest plató d'il·lusió i d'espectacle. Un gran aplaudiment pel mag Lari. Gràcies. Gràcies. Ah, hombre. No, fa tanta il·lusió. Sí. Hola, què tal? Hola. El mag Lari, que entra ara, i no havia d'entrar, però això és inesperat. Vols que me'n vagi? No. Ah. Bueno, sí, potser sí. Gràcies, mag Lari, gràcies. És un tast. Tinc unes ganes d'agafar-li un número d'aquests que fa... Passa, tens una carta, plop, i t'agafa una carta de l'orella. Tinc moltes ganes, crec que no ho aconseguiré, però en fi. Primer programa, primera vegada, el concepte primer programa, primera vegada. Hi ha vegades que fa una mica de vertigen. Penseu que va haver-hi una primera vegada, un primer any, que l'Anita Obregón va fer el seu posado d'estiu. El teniu al cap? Anita Obregón. Hola! Hola! Fixeu-vos en aquesta fotografia que surt darrere de la meva xepa. Any 1985, fixeu-vos en aquesta postura tan natural. No la de la meva esquena, no. La de... Que la meva esquena té delicte, eh? No fa tanta gràcia. Crec que es diu escoliosis o escoliasis. Bueno, tinc l'esquena fotuda. Però mireu Anna Obregón. Hi ha dues coses d'aquesta fotografia. És portada del 10 minutos de l'any 85. 10 minutos, que és el temps que fa servir per llegir la revista El Lavabo. Coses que no entenc d'aquesta portada, per exemple. Per què 85 ho posa entre cometes? Com, verano 85, com si fos un delinqüent. El lute. O el vaquilla. Per què 85 entre cometes? I en segon lloc, l'Anita Obregón va dir al seu dia, va dir, esta foto de portada la hicimos en Los Ángeles. Los huevos. És a dir, on veus Los Ángeles? De Charlie, eh? Què Ángeles? Però si hi ha un fons blau. O Los Ángeles de San Rafael. On veus el vestuari de Los Ángeles Lakers? Anita, no és veritat. Com està de moda dir ara, va, home, va, Obregón. No, Obregón, aquest no és el camí, Obregón. No, ni Obregón ni Oklahoma. Bé, hi ha una foto més bona encara, no de l'estiu del 85, sinó d'aquest estiu. A més, de fa només... Sí. De fa només 2 setmanes el podeu comprovar al compte oficial d'Instagram d'Anita Obregón. Aquesta foto és que... L'Anna Obregón es va deixar les claus dins de casa. I atenció al que escriu l'Anna Obregón, diu... Esperando al cerrajero...
con una sonrisa cuando en tu día libre te vas de comida con amigos y te olvidas las llaves. ¡Ay, qué tonta! Bé, atenció. Anna Obregón. Ho sento, Charlie. Vaig cap aquí. Anna Obregón, que dius... jo em deixo les claus de casa dins... I, bueno, no em faig una foto així per dues coses. Una, perquè estaré pensant en la factura del manyà. No em faria tanta gràcia, eh? I sobretot perquè trigaria 8 anys en aixecar-me. Aquesta esquena que us fa tanta gràcia no està per fer segons quines coses. Ara sí que demano, sisplau, em pots ajudar a aixecar, si és tan amable? Perquè això no és fàcil i parla de la meva... Gràcies, gràcies. L'Anna Obregón és un mite sexual dels anys 80. Més o menys alguna la teniu al cap. Anna Obregón, Anita la Fantàstica... I un altre mite esportiu és Arantxa Sánchez Vicario, la nostra gran Arantxa, que segurament hagués dit... Allà em sento bé, perquè jo sé fer dues imitacions. A la meva vida he fet dues imitacions bones. Una, Monchi, que va jugar al Sevilla i no s'assembla en res. No, vaig fer una bebé... Hola, soy Monchi! No, Monchi no parlava així. Disculpa, Ramon. I l'altra és Arantxa Sánchez Vicario, que era, més o menys, era... Hola, soy Arantxa! Hola! No desitja molta sort a aquest programa. Bueno, ja està, suficient, ja està. Fins aquí la imitació, ja està. Perdó. És que és temptador, eh? Quan veus tenista ja... Em poso les dents de Dràcula i faig... Hola. Bueno, em passa sovint, aquest canvi de personalitat. Ara... Sé que això me'n podia passar i m'està passant. Tot això per deixar-me el guió aquí fora. No, és que estic pensant que m'he deixat al camerino si m'he deixat la planxa encesa. No us ha passat ninguna mai? No us ha passat mai? Allò que surts de casa diu, hòstia, el gas. Que estàs al metro i diu, no he tancat el gas. I truques a un familiar o un veí de l'escala i diu, pots entrar a casa meva a veure si he tancat el gas? La dutxa? No, és que estic segur que he sortit de la dutxa i està sortint aigua, que no he tancat la dutxa, segur. Doncs jo ara estic pensant, i no és broma, que m'he deixat la planxa del camerino encesa. Per tant, com que això és un impro, em disculpareu, però jo me'n vaig... Anava a dir follant, no, corrent al camerino, ja m'agradaria... Unes mancances. Me'n vaig corrent al camerino i torno de seguida, d'acord? Ara vinc, fins ara. Estava encesa, però bueno, ja està, ja he planxat la camisa, correcte. Hi havia nervis, a control, m'estaves dient, la planxa, que s'ha quedat en blanco, se nos muere el bypass, calma. Tema resolt. Parlant d'endolls i d'enxufes, us vull presentar a Toni. Toni és una persona, un ajudant que jo tinc aquí, i que estarà sovint, gairebé sempre, aquí. Gràcies. Moltes gràcies. Toni, vingui. Has vist, Tito, com m'aplaudeixen, Tito? Estan aquí. On són? Estan aquí. Estan aquí. A veure, digueu alguna cosa, a veure. Ja està, no, estan. Estan aquí. Molt bé. Estic a fort, tio. Bona nit. Bé, Toni, estàs bé? Molt bé. El teu paper en aquest programa... Escolta, no et despistis. No. I sobretot no em posis nerviós. No. No. Que no tiro gaire, jo. El teu pap... Perdona, una pregunta. Sí. La coaching que li havia deixat al nòvio, quina era?
No sé, qui... No sé qui és la coaching que l'ha deixat el nòvio. No pregunto la vida personal de la gent que ve al programa. Bé, la teva missió en aquest espai, quina és? A veure... Ah, sí. Porto una capsa. Sí, no, ja, sí. És una capsa, no? Sí. És una síndria. Sí, ja, sí, no, però és una capsa que és una capsa... Sembla una capsa normal, però no, perquè és una capsa... És que no me'n recordo. Una capsa misteriosa. Una capsa... Bueno, és una misteriosa, capsa. Sí, és una... Sí. Misteriosa no és una capsa, no té... No, perquè mira, misteri. Sí o no? Misteri. És, per això és lo que la diferencia de les altres capses. I mira, jo... Misteri? Sí. Dintre hi ha un misteri. 20 euros, i jugo 20 euros a que no endevines què hi ha dins. 20 euros. 20 euros. Sí. Això vol dir... Sí. Vale, explica'm bé les coses. O sigui, les pautes són... M'estàs estressant, perquè has entrat aquí, la capsa, 20 euros, aviam. Tranquil. Sí, no estic tranquil. Sergi, tranquil, respira. Va. Respira. Les pautes són, si tu endevines... Com les apostes, no? O sigui, els 20 euros són per tu i el que hi ha dintre, també, per tu. Vale, si jo endevino el que hi ha a la capsa, sí. 20 euros i el que hi ha dins. Sí. Queda clar, eh? Vale, sí, doncs per aquest ordre, eh? Per aquest ordre. Vale, vale. Ho has d'endevinar. Ah. I si no endevines, jo em quedo els 20 euros sí. I el regal s'ho queda algú del públic. Ah, bé, és un contracte, és un contracte. Aleshores... Sí. Està bé. Això... O si voleu, els 20 euros us els repartiu i em quedo el premi, bueno, com voleu. Vale. Després pactem. Vale, vale. Doncs, sí, no si et sembla bé, no, ensenya, perquè el públic ho pot veure, això, eh? Sí, el públic sí, però vale. T'haig de donar pista. Digue'm una pista, aviam si... O si no, et llançaràs a veure què hi ha així va, sense... La pista! La pista. Va. A veure, espera, és que la tinc... no me'n recordo. Sí. Vale. Té quatre forats. Espera un moment, eh? Té quatre forats. Sí, una altra pista. Alguna idea, alguna idea? Sí. A veure, una llibreta, un bloc de quatre... Un formatge. Un formatge, t'havia... A veure, deixa'm un moment. I tu els pots omplir tots. Bueno. Va, escolta, ensenya al públic i no perdem més temps. Vaig ensenyar al públic. Ensenya al públic. No, nene. On està? Aquí, al mig. Ensenya que tens llum i la gent que vegi... Jo em poso d'esquena, no vull veure res. No és la coaching que... Ja està. No t'enrotllis amb el públic. Mira, mireu, Un moment, Un moment. Vale, ai, que no vull veure res, no vull veure res. Allà em quedo els 20 euros. Té quatre forats. Té quatre forats, va. Ei, Tito, Toni, que és per avui. No miris, Tito. Va. Tito, no miris, Ja s'ha acabat. Ja he acabat, sí. Vale. Vine cap aquí, tanca la capsa, ja està. Sí, ja està tancada, ja. Ja? Vale. Sí, ja. Vale. Molt bé, doncs... Ei, Sergi, vale. Tito, et mous més que els preus, tio. Bueno, molt bé. Vale, Toni, doncs, escolta, gràcies i vés-te'n. Vale. Fins ara. Adéu. Adiós. Per allà, no? Cap allà. Adiós. Gràcies. Vale, ara sí, vinga, va, som-hi. Família, rebem... Jo podria dir, com ell és capaç de qualsevol cosa, podria estar aquí i ser invisible. Hola, Lari, què tal? Com va la vida? Podria ser, però no. Ara bé, ara entra de nou el mag Lari, sisplau! Ara sí. Per favor, la cadira, jo donaré aquesta volta tan televisiva. Molt bé. Gràcies per venir. L'estreno, que consti que l'estreno. El traje? No, la cadira. Ah, la cadira. Bueno, el traje també. Molt bé. Què? Com us heu quedat? Bueno, en principi... Bé. Moltes gràcies per convidar-me, perquè em fa molta il·lusió ser el primer convidat. Saps que és inesperat que com a primer convidat vingués a cada programa? Ah, estaria bé. Que cada setmana m'entrevistis. Que cada setmana el programa duri 59 minuts d'aplaudiments i vinguis tu al darrer minut. Sí. Ho podíem fer tot un dia i cobrar per programa. És una idea. Molt bé. Lari, gràcies per venir, per apadrinar. Alguna cosa et molesta? No, res. Mirava la dutxa aquesta. Bé, és una aixeta, és una d'això. Tot Catalunya es fa una pregunta sabent que tu ets llicenciat en filologia catalana. Catalunya es pregunta si ets tu el que ha fet desaparèixer els accents diacrítics. El ser mag. És bona la pregunta, és bona, Ui. No. Sense accent, Sí. Va. Bé, escolta, t'hem vist aquest estiu, aquesta casa, Televisió Espanyola, al pis de dalt, a la 1, dirigint el Pura Màgia. Això de la màgia, té una cosa màgica, lògicament, no és com el Donald Trump fent petons a un nen, que costa una mica de creure, i els que no sabem, diem, allò si li pillo alguna cosa. Però això ho fa la gent dolenta, la gent malèvola. Però jo no soc dolent.
una mica. A veure, però si jo et dic que t'enganyaré... Sí. Dic que t'enganyaré. M'enganyaràs. I t'enganyo? Sí. Tu, doncs, no hi ha mala fe. O sigui, jo t'he avisat. Sí, clar, i la gent paga per veure't. La gent paga per veure... Soc conscient que m'enganyarà i soc conscient que farà plas, plas, plas al rellotge, la cartera. El que passa és que nosaltres no diem que enganyarem, diem que jo t'il·lusionaré, per això som il·lusionistes. Il·lusionistes, eh? Si jo et dic que t'il·lusionaré, és una mica absurd que en lloc de disfrutar de la sorpresa, que estiguis només pendent de com jo faré la trampa, que és el que tothom busca. Trampa amable. Trampa amable. Il·lusionisme. Tu has fet desaparèixer, aquest home que tenim aquí, ha fet desaparèixer els 65 músics de l'Orquestra i Coros de Ràdio Televisió Espanyola. Que potser algú, per donar una sortida amable, ja estaria bé. Però com vas fer això? Estaven tocant el Despacito. Fuera! Un, dos, tres, ja fuera, s'acabó. No. Era l'orquestra de Sant Cugat. L'orquestra de Sant Cugat, d'aquí? Sant Cugat? Sí. Ah, sí? Sí. Els van pujar tots en una plataforma, amb instruments i tot, perquè una cosa és fer desaparèixer 65 tios. Que és normal i és fàcil, eh? Més o menys ho fa qualsevol. Però 65 tios amb els violoncels, els violins, és molt més difícil. I com és el moment que és un, dos, tres, ja... I ja està? Sí, això. I va caure a la tele i no hi havia ningú. Però vaig ser bona persona i els vaig tornar a fer aparèixer al final del teatre. Perquè hi havia les famílies i llavors fa molt lleig a la família dir-li... Ja no estan. No van a volver, senyora. Però hi ha un moment que a mi m'apassiona, dels mags, dels il·lusionistes, que és aquell moment que fan... i desapareixen. On van? El cima, el magma, on estan? Ja. No. M'estàs... Perdó, m'estàs preguntant que et digui com ho fem? No. T'estic preguntant que hi ha 3 segons, 5 segons, que no els veiem. Clar. On són? Interpreto que la pregunta és la mateixa, eh? Sí. Sí, aviam si hi ha aquí... Sí. És que és molt bo, l'1 contra 1 és molt bo. I... Pots passar a la següent pregunta, si vols. Sí. Escolta, t'hem vist a molts llocs, ara parlarem de màgia de prop, de màgia de lluny, has sortit a un còmic, El Cavall Fort. Això és superfort. Com és que surts a un còmic, com ve la idea, com és... Aquí veiem... Veurem, mira, aquí. Aquí eres jove, eh, com es pot veure. Aquí eres jove. Sí. Doncs... Però estem parlant de... Ara tens... 22. 22. Molt bé. Molt bé. A cada gamba. Sí, no, ja. Què sents? No, ja, tranquil. Però et van demanar permís? Això estava pactat? Sí, no, perquè jo de petit llegia El Cavall Fort i per mi era una il·lusió. I un dia em van trucar per celebrar no sé quants anys feia Cavall Fort. Sí. I vam fer una funció al Teatre Victòria i els vaig conèixer i va sortir la idea. I em va fer molta il·lusió, perquè això que siguis... Volia aspirar a ser personatge de Disney, però encara no he arribat. Tot arribarà. Tot arribarà. Tot arribarà. Jo volia ser Frozen, però em van dir no. Mai l'he vist la gràcia a Mickey Mouse. Mickey Mouse... Hola, amigos! Hola! Hola! És la meva tercera i última imitació. Però no ha fet mai cap gràcia a Mickey Mouse de... Ara t'ha divertit la pel·lícula! No li faig... Oh, Mickey Mouse, em peto de riure. No l'he vist. Però en Pato Donald tampoc. No, Pato Donald tampoc. Escolta, jo aquest programa estic envoltat de molta gent, bueno, molta, 4, no hi ha més pressupost. I te presentaré a 2 de les 3 meves Àngels de Charlie. Elles són Anna Gras i Judit Martín, que poden entrar ara mateix. Ara mateix. Hola, qui sóc? Sí, tu què vas, de John Nieve? No, John Nieve. Qui sóc? Què és? Un Luni, no? Aviam, què és? Luni no, vale? Luni no. Vale? Espera, eh? Què és? No? Judit, estic molt fora de joc. Espera, vale? Ah, sí, sí. Sí o no? Sí. L'has clavat. Sí, però tu qui ets? La caponata després de ficar-te un tripi? És que no sé què... Espera, fes allò. Quedarà claríssim.
Per què? És que... És que no entenc aquest programa. Sí. No? Ozom és un homenatge a Ozom per la capa. Ah! D'Ozom. Ozom. Un espectacle d'ell. Està bé. No? Sí, sí. Sí, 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 sí. Però que a mi el que m'agrada més és l'espectacle dedicat a Michael Jackson. Sí, vale, sí. Perquè a mi m'agrada molt Michael Jackson. Ah, sí? Crec que a tu també, no? Sí. Sí. De fet, me posé Michael Jackson, a vegades. Què vols dir com me posé Michael Jackson? Que em fas por. Cuidao, ja estem. Vinga, Juli. Jo me dequim. Ah, mira, ves? Se oia la música. Sí. Talla-la, perquè si no, no pot dir. Ai. Ja està! Fuera de mi! Sal d'ahí! Ja està fora. Gràcies. Igual haurem de fer un altre càsting, us ho dic. Anna Gras, jo crec que està clar, tu vas de Mary Poppins. Exacte. Mira que ets llest, eh? Jo vaig de Mary Poppins. Primer de tot he de dir que soc una gran fan del McLari, una gran fan, i vaig així com a homenatge al teu espectacle, Larry Poppins. Em va encantar. Perquè, mira, no sé si t'ho han explicat abans de venir, però resulta que jo també faig els meus pinitos en el món de la màgia. De fet, hem preparat un número, que si ens deixes... Bueno, d'aquí una estona. Us sembla bé que facin un número de màgia amb respecte amb tot un McLari, que jo crec que és molt agosarat fer-ho davant d'ell. Amb tot el respecte. Sí, però com deia Pepe Navarro, serà més tarde. Gràcies. Serà més tarde. Jo, de fet, el que toco més són els temes de la carromància i la prestibilitat. De què, la carromància? La carromància i la prestibilitat. Cartomància i prestidigitació. Això mateix. I aleshores, tinc un bolo aquest cap de setmana que he pensat que potser podries encaixar. Després, si de cap... Em sembla una falta de respecte. És una falta de respecte, dir això, davant del... Un petit d'un cosí meu. Hi haurà... La meva tieta té una traça tremenda pintant les cares dels nens als aniversaris. Tu podries venir, si vols, a fer... Un moment. Jo te la passo, tu t'ho penses. És que aquesta targeta... Aquí tens el meu número. Truca'm. Aviam. No sé, és que... És que no és seva, la targeta. Ah, que l'has cagat. No, aquí posa. Li dones una targeta que no és teva. Aquí, no, un moment, posa Sònia Sancho. Producció executiva, ho ha tatxat i ha posat Anna. I què més t'he posat? Un cor. Un cor, molt bé. Oh! No, Esteve. És que aquí hi ha sentiment. Esteve. I una cosa, jo se'n van els mags, quan desapareixen, Pilar de l'Horadada, l'últim poble de Múrcia. Què? És que... Què dius? Què dius, Múrcia? El lloc on van els mags quan desapareixen... Pilar de l'Horadada, l'últim poble de Múrcia. Molt bé, la dada, molt bé. Escolta, me'n vaig a veure... Gràcies, sí, no entenc per què aplaudir, una broma que no s'entén. Se'n van a Múrcia quan desapareixen. Molt bé, sí, seieu... Sí. Me'n vaig a connectar amb la youtuber, perquè aquí tenim xarxes socials, estrenem avui, tindrem un follower. Bueno és. Gina Tost, des de casa teva. Hola, Gina, com estàs, bonica? Hola, què tal, McLari, com va? Molt bé, molt content. Et tracten bé? Sí. De moment, no tinc cap queixa. I a mi no em saludes, Gina? Adéu. Hola, Sergi Mas. Molt bé. Què dius, Gina? No t'ho diré ràpidament, perquè si no diré va, Gina, i sona malament. A veure, Sergi Mas, què et guardes? Aviam, si no puc dir això, està al diccionari. M'han dit, Sergi, m'estan dient, per aquesta llentilla que tinc... Ràpido. Bueno, disculpa si t'he molestat. Sergi Mas, et guardes la broma del tostada per al segon programa? Està al guió del segon programa. Molt bé. Va, xitxa, què tenim? Molt bé. A veure, soc la responsable digital d'aquest programa. Res de youtuber, que no m'agrada, igual que influencer, tampoc m'agrada. Responsable digital. Responsable digital. Per tant, qualsevol persona que vulgui saber més sobre el programa Inesperat pot tuitejar, instagramejar, facebookejar amb el hashtag Pi01. I a part també amb el hashtag Programa Inesperat, si li ve de gust. També ens pot seguir a través de les xarxes socials, Instagram i Twitter, amb Pi-TVE, o a Facebook buscant Programa Inesperat. És molt fàcil, perquè estem superfàcil. Has donat moltíssimes dades en molt poc temps. A veure, és que hauries de sortir a pantalla. Exacte, veus? Tenim aquí l'Instagram. Veig que no m'escoltes, Gina Tost. Tenim
també el Twitter i també tenim el Facebook. I com veieu, tenim molt pocs seguidors, però atenció, perquè poquet a poquet anirem pujant. Sí, perquè anar baixant seria molt trist, anar baixant de seguidors. No tindrem seguidors, sinó tindrem perseguidors. Gràcies. Molt bé, Gina Tost. Alguna fotografia del nostre convidat d'avui, el McLari? Sí, sí, jo cada setmana el que faig és investigar les xarxes, us observo, trobo aquelles coses que no us agradaria que ningú trobés vostres a la xarxa i he trobat un parell de fotografies per conèixer molt millor el McLari. Ell sap que sortiran? No. Què coño he de saber? Molt bé. Acaba de dir què coño he de saber. És inesperat, Sergi, és inesperat. Aleshores, la primera fotografia demostra que McLari és el rei de la màgia. Ah, bueno, això ja ho sabíem. Tenemos el rei de la gamba a Barcelona i el rei de la màgia aquí assegut a una cadira. Aviam. Ah, mira! Què et sembla? Figura que m'he d'avergonyir d'això. No. No, al contrari. És un altre fotocol, com heu fet vosaltres amb una col. Tu, això què és? Una síndria, què portes aquí? Aquí estic fent de rei mag. De rei mag. És que, clar, tinc la càmera a Burgos i molt a prop no la tinc. Estàs fent de rei mag, recordes l'any? Cada any ho faig a la cavalcada Reis de Barcelona. Ah, sí? Soy el gay mago. Molt bé, molt bé. Perquè soc com el patxa que obre la cavalcada i que diu que vienen los reyes. Que vienen los reyes. Molt bé. Alguna segona fotografia? Sí. Ja diria que última. Sí. La segona fotografia demostra que el McLari és el fucker de Catalunya. Atenció, jo em quedo amb un comentari que diu guapo, estás todo bueno, yo me dejaba hacer todos los trucos por ese tío. Vale, vale, vale. Parece que estés... No, espera, espera, espera. Que no són ni les 9 de la nit, Gina Tost, tranquil·la. Parece que estés declarando ante un juez. Fixeu-vos en la foto. Sí, no, ja, sí. Abans hem vist una fotografia teva als 22 anys. Aquí tens, més o menys... Però, cony, això és l'any passat. Ah, mira. No, això és abans de l'estiu. Això és l'estiu, molt bé. Que semblo molt més jove. Sí. No, pel blanc i negre, pel blanc i negre. Sí, sí, sí. Bueno, escolta, Lari, portes aquí uns quants minutets i... Està bé parlar amb ell, hòstia, és molt proper. No havíem parlat tanta estona mai a la vida, però... Volem un numeret, alguna cosa d'aquestes que digui, hòstia. Ha vingut el mag, Lari. No m'he preparat res, però em podeu portar el material, sisplau? Molt bé. Bravo, bravo! Gràcies. Quins nervis. Això és això que posen per la panxa? Em fa molta por, eh? A tu et posen això a la panxa, normalment? No. Això és un ganivet, és perillós. Espera, McLari. Em sembla molt bé, però potser el Sergi Mas m'hauria d'acomiadar. No, tu queda't aquí a casa, ja t'avisaré. Quan em faci falta ja et convé. Volia dir que m'agrada molt el teu nom i que jo prefereixo molt més que et diguis vagina que no vulva. Bueno. Sí o no? Ella en realitat es diu Georgina. Gràcies, Georgina Tost. Un petó, fins després. Adéu, bonica. Adéu. Figura que... Ahir. Vull que l'examinis. Vull que l'examini. He gravat una frase que m'he inventat jo, vull que la llegeixis. Està en la cosa aquesta que creua, aquí. Aquí, eh? Sí. Winter is coming. Sí, és una frase que m'he inventat jo. Molt bé. És teva, eh? Sí. És que necessitava un ganivet i per Wallapop només he trobat aquest. Llavors, doncs... Has de fer alguna cosa amb això? Vull que l'examinis, perquè vegis que és un ganivet. A mi això sempre... Jo, perdó, odio els toros. No m'agraden els toros, però sempre tinc al cap... Saps el moment que maten el pobre bitxo? Que posen el culete, posen així... Ja està, fins aquí. Sempre m'ha fet gràcia, ja està. Però això no té res a veure amb els toros, eh? No, ja. Bueno, això, què faig amb això? Ja està examinat, ja està. Molt bé, queda-t'ho tu, perquè vull que vegis que la gent diu no és un ganivet de veritat, no. I també faré servir unes cartes. Llavors m'agradaria que algú... Podeu agafar una carta? No us fa res? M'encantarà. És boníssima. Però deixa'm cordar, que... Corda. Mira, tinc un rotulador, també. Pots anar-lo agafant, sisplau. Ah, sí. Molt bé. Aquí tinc una gometa. Vull que l'examinis, la gometa. Perfecte. Tinc les cartes. És la baralla espanyola. És la coneguda com Garrula, perquè hi ha la baralla de pòquer, que té normalment... Té més glamour. Té diamants, té cors... I aquesta té bastos, cavalls... Bueno, és més senzillota. T'escau molt bé, escolta, Anna. T'escau molt bé. De totes aquestes n'hauràs d'agafar una. Jo remenaré una miqueta. Aquí ben remenat. Això ho poso aquí, així. Molt bé. Mira, passaré les cartes i quan tu vulguis em dius prou. Quan diguis prou, jo pararé. Val.
I per on pari agafaràs la carta. Jo estic pendent de... Tu fixa-t'hi bé, de prop, eh? Vinga, va. Prou! No, no, ella, ella. Però gràcies, gràcies. Michael, sí. Sempre està... Saps? Prou! Mira, has dit prou per aquí, entre aquesta i aquesta. Et va bé? Sí, molt. Quina vols que endevini de les dues, aquesta o aquesta? Aquesta la tindries fàcil. Aquesta! Aquesta vaig més ràpid, bàsicament. Sí. No, aquesta. Agafa-la. Val. Vull que la miris. Si t'agrada. Jo em giraré l'esquena. Tu no, tu no. I la mireu. L'hauríeu d'ensenyar al públic. Jo miraré a terra perquè ningú sospiti que hi ha cap monitor que em diu quina carta és. Ja està? Tu sí. Sí, sí, sí. Sí, ja està? Ja està. El públic l'ha vist? Sí, sí, sí. Perfecte, molt bé. Doncs mira, ara vull que agafis el rotulador. Dóna'm la cometa, que no pots amb tantes coses. Ja te'l destapo jo. I vull que la signis. Però no la signis per l'esquena, sinó que l'has de signar per on estan els oros. Va. Jo... No, no puc, és que no entenc, no entenc. Verás que hay dos, pues firma donde puedas, ¿me entiendes? Ja està, cap problema, eh? Si no sapigués fer això, pues vaya mierda mago, no? Sí, ja, ja, ja. És que no entenc. Dóna'm el rotulador, que si s'asseca la punteta... És que... És que... Llavors, mira, no toquis. Quina emoció, eh? Remenem una miqueta més i l'estuig. Vull que l'examinis, si hi ha alguna cosa a dins. Vull que deixis la carta aquí. No hi ha ningú. Pots examinar-la amb ella, que així ho miri, també. Remenem una mica, mira. Examina'm. I posarem totes les cartes a dins del paquet. Sí. De l'estoig, aquí. Perfecte. Vull que examineu, sisplau, la gometa, perquè és una gometa que es posa al voltant del paquet. Sí. De cartes, evidentment. Estem al límit tota l'estona de... Sóc un avispat. La gometa, el paquet... Així és, eh? Pam! M'està sobant molt, aquesta noia. Llavors, mira, eh? Vull que posis la mà així, perfecte. No la belluguis, el paquet està aquí, la carta està a dins, l'has signada, boníssim. No és possible. I ensenyaré també que tinc això. No és possible. Que és un sobre. Mira. Ai, ai. Perdó, perdó. Ensenyaré que no hi ha res. Està tothom mirant aviam i no... Escolta'm, tu. Quins nervis. Sí. Es veu? La baixo, baixo-la. Però que són xurros, què hi ha aquí dins? No hi ha res. Mira, fem una cosa. Vale. Perquè quan la gent no s'ho creu, et deixaré... Mira, posa la mà així. No, posem les cartes aquí i ara tu ficaràs la mà aquí dins i diràs que no hi ha res, d'acord? No hi ha un escarbat o una cosa d'aquestes, eh? T'ho demano, per favor. És que merda, quan ho deies al principi... No, tranquil, tranquil, no. Espera un moment, baix. Com corren. Ja està, vinga. Si hi ha un bitxo, te'n fas por amb el programa, eh? Ho dic en sèrio, eh? Tranquil, espera, espera. Vinga, fica la mà. Cuidado, cuidado! Judit! No, perquè hi ha bitxos, ho està dient, que hi ha bitxos! No, no hi ha bitxos! No, ho ha dit, jo l'he vist, que vaig posar els bitxos! Uns escarabats! Ràpid, ràpid. El bypass empeta el bypass abans de... M'has de tocar el cul. Perfecte, no hi ha res, home, si hi hagués alguna cosa no t'ho deixaria comprovar. Atenció, mira, agafarem l'estoig. Poso l'estoig aquí dins, sisplau. Em pots tocar el paquet? No, de cartes, eh? Molt bé. I ara m'agradaria, sisplau, que em donessis, per favor, el ganivet. Pots desenfundar-lo, treu-li això. Molt bé. I atenció, ja està, ara sóc jo l'artista. Fixa't, eh? Només donant un copet, fixa't, eh? Amb un copet faig saltar la goma de l'estoig. És molt fort, perquè m'he donat un copet. Amb un segon copet obro l'estoig. No, espera, perquè vaig a treure la teva carta. Ja està. Tanco l'estoig, poso la goma. Jo no... Però no... Sí, fixa't. No pot ser, això. Sí, és difícil. A la de tres, eh? Agafa-ho així amb la mà. Una, dues i tres. Un moment! Pots treure la carta, sisplau? Treu-la. Ensenya-la. La teva carta signada! És la carta! I l'estoig tancat! És la teva lletra? Sí, clar que és la seva lletra, Quina emoció! Podem seure. A un pam dels meus ulls. Per tu. Espectacular. Perquè te la posis a la tauleta de nit. Espectacular. Judit, t'he vist molt nerviosa durant el número.
cridant inopinadament. Sí. Què et passa? Què tens? A mi? Jo. Sí, no, no, perquè, perquè volem fer el truc de màgia. Sí. I... Ah, voleu fer, eh? Sí, sí. Jo crec que estarà al nivell. No, no dic que siguem millors que tu, eh? No, no. Però no. Una cosa, jo també tinc una pregunta. Podeu fer una pregunta? Sí, sí, clar, clar. Quan el... Quan està la... I arriba... Judit, no Judit, sisplau, sisplau. Sí, quan... Va, escolta, sujeto i predicado. No. Va, a barraca, per favor. Que li puc fer, un test? No, primer la Judit. Digues la teva frase. Vale. Tu... ho sap? O com... O va, com va? Vale. Saps què? Sí, sí. Saps? Sí. Perquè quan vas, dices, bueno, vale, está bien, sí. Però quan ve això, què? Va com va, no? Vale. Sí. Sí. Vale. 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 És que sabia. Vale. Vale. Ja estàs bé, estàs bé. Després la medicació. Vale. No s'ho ha pres. Vale. Tu, crec que... És que saps què passa, Judit? Que jo pensava que em volia recordar una història d'un nòvio teu que anaves per un camí amb un cotxe. Crec que em volies dir això. Abans de començar, tu, ja, sí, que sembla que parlis a trossos. La veritat és que sí. La veritat és que sí, que... Però puc fer-ho? Sí, clar. Vale, sí, sí. Vale, d'acord, d'acord. Sí, sí. Vale, amb calma, eh? Sí, no, amb calma. Sí, sí. És només una cosa... És una mena de test, vale? Vale, per exemple. Com que és un test. És un test, vale? Llavors, tu, per exemple, tu, si vols, puedes hacer de mi exnovio. És una història que jo cuento i sirve de test, vale? Jo, tu, exnovio, i serveix de test. Tu fas exnovio, vale? Anem per una carretera, vale? I tu, quan en el moment en què et miri, tu has de respondre el primer que et vingui. Tu? Vale? És a dir, completa la frase. Completa la frase. I així se soluciona. És això! Fil de gap. Completar la frase. És fàcil. Completar la frase. Sí, sí, sí. Doncs és el que estava dient jo. Sí. Vale. Vale, aquesta història comença de nit en un lloc, en una carretera, un lloc. Quin lloc? El Tibidabo. Tibidabo, perfecto. Dios mío, George, vamos por la rebasada. Nos hemos perdido, llevamos dando círculos todo el rato. ¿Quieres hacer el favor de mirar el mapa, por Dios? No tengo mapa, no tengo mapa. ¿Qué? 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 Porque plovía. Esto sí, la... clar, si no es absurdo y es gastar energía. El parabrisas, sí, ¿eh? Sí, sí, sí. Dios mío, George, ¿no te das cuenta que acabamos de pasar otra vez el mismo lugar? Volvemos a pasar por un... Castillo horroroso. ¡Castillo horroroso! Dios mío. Y no es el casino de la rebasada, no. Ni es el castillo del terror del Tibidabo. Dios mío. ¿Has escuchado eso, George? No, no he escuchado. Se me está saliendo la calcomanía del Tibidabo. Ha sido el grito de un... Montoro. No. ¡Era Montoro! ¡Lo he visto con mis propios ojos! ¡Es imposible que lo sea el Vivet Madrid! ¡Era él! ¡No! ¡Tranquilízate! Cariño. ¿Qué? Quiero que te quedes en el coche, ¿de acuerdo? No sé por qué coño he salido, si me da miedo Montoro. Claro, pero en las pelis de miedo se sale, si no, no hay película. ¿Y por qué bajas? ¿Y por qué bajas del coche? ¡Marcha! ¡Coño! ¡Adiós! ¡Cariño, George! ¡George! Adiós. Adiós. Continuará. Bravo, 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 bravo. Bravo, Andrés. Bravo, comença. Vale. Tu t'imagines la por que ha de fer anar amb cotxe i sentir Montoro? Sí, sí, bueno. Es diu la pel·li El proceso. Oh, calla, que aquest programa és d'humor. Toni, compta el bolo, que és que... És que va, Toni, sisplau, per favor, entra. Entra, si pot ser avui, més que demà. Toni. Molt bé, quan ha entrat el públic... Maglari, encantat, tio, hosti. És ella. M'agrades molt, tio. Que és l'Ari, escolta, sí. Però et falta... Sí, és molt estressant ser maco, què, tio? Va, estàs tornant una mica decrèpit, eh? Bueno, una cosa ser calp i l'altra decrèpit. Abans d'entrar al Maglari, hem fet al públic que escrigui amb un paperet una pregunta per tu. Mare de Déu. Jo et faré... Bueno... Sí, aquí. Sí. D'aquest saquet agafaré una pregunta a l'atzar o a l'atzar, eh? Podrem preguntar qui ha fet la pregunta? Depèn, eh? Aviam. Vols que ho llegeixi, jo? No. Millor perquè no hi ha. No, perquè serà difícil, eh? És una mica llarga, la pregunta, eh? Vols les meves ulleres? Sí. Estic... Mira... Passa-li amb ell, que se va llegeixi, ell. Sí. No sé si és a dir, perquè, clar, vosaltres feu preguntes, jiji, jaja, no sortirà, eh? Com que no sortirà... Bueno, si ets tan amable, llegir-la
al teu interior, perquè igual no convé. Estic coneixent que també és mica mica. Sí, perdó. Amb una, tinc pendent en el karaoke. Què diu, què diu? Amb l'altra tinc pendent en el cafè. O sigui, és... A les 4 sí. queda, aquí a creus que pot... Has de respondre igual, ara. Ara ja està. Ah. Però feu algun psicotècnic o alguna per convidar la gent? O... Venen a la brava, no? Venen a la brava. Venen directament de la Ballena Alegre sense passar psicotècnic, eh? Jo diré una cosa que es donarà per al·ludit o al·ludida. Ah. Qui és que està coneixent cinc noies? Qui és? Va, que aixequi el braç o la cama. No, és que té vergonya. Sí. No m'estranya. Qui és? Qui és? Qui és? Ah, ara no és ningú. És el que s'està rascant la cara. No, jo no soy. Sí, sembles Jordi Dan. Molt bé, dit això, aquesta és la pregunta. Gràcies, Toni. Farem una altra, va, vinga, una altra. Compte. Vinga, va, una altra, va, ràpid. Vinga. Aquesta és més curta. Toni, vés-te'n. No em puc quedar una estona més. Vés-te'n! Adéu. Què provecho li has sacado a la màgia en tu vida quotidiana? Ai. Ah, és bona aquesta, eh? Sí, perquè sí, tu, sí, sí, aquí... sí. Ui. Jo... Ninguna. Cap? No. No n'has aprofitat cap dels teus poders il·lusionistes? No. Perquè la màgia és una cosa que serveix molt per cridar l'atenció i ser el centre d'atenció. I si vas amb un grup d'amics o amb una gent i tal, i treus les cartes i... I com que jo em dedico a això, saps? I ja surts a l'escenari, la gent et veuen. Quan surts dels escenaris, jo no tinc ganes de seguir cridant l'atenció. Llavors no faig màgia mai fora d'hores. Parla molt bé de tu. Jo tinc una pregunta, perdona. Sí, no. Tu, McClary, quan una noia ve i et diu... McClary, treu-me el conill de la xistera. Va, escolta... Tu t'ho prens al peu de la lletra i fas un número clàssic? Vinga, va. No hi ha filtre ni al públic... No, ja ho veig. I no hi ha filtre als col·laboradors. Ja ho veig. Vale. Escolta, volem aprofitar l'extraordinari arxiu de Televisió Espanyola per fer un joc de doblatge. És posar un tros d'un capítol d'una sèrie, d'una obra de teatre, d'Oscar Wilde, de fa molts anys, i es tracta de anar aquí i doblar-ho, i posar les veus. Molt bé. Toni, torna a entrar, que ara vull que tornis. Vosaltres, Mac, sisplau, anem cap aquí? Vinga. Ens dirigim cap aquí a veure aquest tros de l'obra. Toni, per favor. Aquí, Toni. Aquí, sisplau, Mac, sisplau. Passarem el tros d'una obra de teatre d'Estudio Uno, ¿vale? I cadascú farà un paper. Ja està. Dura 20, 30, 40 segons i no sé què veurem, però el veurem i l'intentarem doblar de la millor forma possible. Endavant. Provant. Has canviat les cortines d'avui, carinyo? Ah, Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol treu vi, puja al muntanyí. Molt interessant, carinyo. Ai, faig pudor. No, m'he dutxat avui. Hola, heu canviat les cortines o m'ha semblat veure... Hola, Cesc, tu ets... Sí, sóc... Em sembla que m'he equivocat de casa, potser? No, em sembla que no, l'estàvem esperant. Ah, fantàstic. Sí, perquè... Acaba de llegar Montoro. En fi, no suporto aquest tio, fa una pudor que no sé. Qui me l'ha portat? Per què han fet que vingui? Hola, sóc l'amo de la casa, senyora. Mademoiselle, un petó, i a vostè també. Uf, quina olor tan desagradable que té vostè. Molt bé, tinc uns paperets aquí que m'hauran de signar. Senyora, li has de dir una cosa, i molt clarament. M'escolta? Sí. Crec que estic enamorat de vostè. I li dic per escrit, tingui, Jesús Puente. Ho sabia. Tonto el que lo lea. Bé, suficient. Gràcies. Vull que entri ja mateix Gina Tos, i ja està Gina Tos. Mira-la al natural, mira-la. Bravo! La capsa, Gina, al públic, la capsa. Que bé, que gran que és aquest plató. Molt bé, vol resoldre això. La pista era, té quatre forats... I tu i caps sencer.
No ho sé, no ho sé, no ho sé. Jo no he obert la capsa. Em rendeixo, no ho sé. No, has de dir alguna cosa. Un bloc, però és que no serà un bloc, no sé. Ajuda'm. És que jo ho he vist. Vale, ah, doncs ja està. Què és? Ensenya-ho ràpidament. Què és? Bueno, el públic ja l'ha vist, clar, però el públic de casa no. Una samarreta que posa pi. Gràcies, Gina Tos, gràcies, Anna, Judit, gràcies, McLari, per venir a aquest programa. És un desastre, millorarem. I a vosaltres també, gràcies per venir aquesta nit a Televisió Espanyola. Us deixem amb el Festival de Sant Sebastián, la cerimònia d'inauguració. Tornem, espero, divendres que ve. Gràcies a tothom, bona nit. ¿Te sienta bien? Este mes con Saber Cocinar, el libro Tartas Superfáciles.